ser sempre ambientat a l'actualitat, per mi no. Profundament no, perquè si jo vull opinar d'una cosa massa obertament, acabo fent una novel·la de tesi i per això ja faig un assaig, pel mateix preu i la mateixa feina. Jo crec que el contingut social està integrat en les trames, en el cas d'una novel·la, no? I un exemple, per triar un atzar, la meva novel·la està ambientada l'any 94, és a dir, he tirat força enrere, he tirat aquella època de desil·lusió olímpica, de certa ressaca que va haver després de l'efervescència, no? I crec que el caldo de cultiu bo de la novel·la negra sempre prospera en la desil·lusió, èpoques de crisi, èpoques dures, no? Per cert que s'ha fet ja un gran thriller sobre un moviment independentista català, que és el Complot dels Anells, que trobareu a l'antiga col·lecció La Negra de la Magrana, d'Assumpció Maresme, si no m'equivoco, una gran novel·la ambientada a les Olimpiades, justament, on hi ha un seguit d'accions de militants independentistes radicals, i és curiós perquè és una novel·la que és una novel·lització d'una pel·lícula, una d'aquestes coses que es feien abans i que ara em sembla impensable. Primer va ser la pel·lícula, molt recomanable, hi ha molts paral·lelismes amb el que està passant ara, aquesta pel·lícula, El Complot dels Anells, i van encarregar a l'Assumpció Maresme novel·litzar-la per la col·lecció